La pregunta del dia és: està avui especialment guapo? Ell diu que sí, jo dic que està com sempre. Per tant, especialment guapo. Jo soc especial i soc guapo. El que us deia, fa la vida i mitja que no gravem. Heu passat de tarda a matí. Sí, a matí. Com es diu? Bueno, ahir vam fer lo de l'Anna Frank, que a mi m'agrada molt, trobo que està molt bé. L'audioguia està bé. I a més, el bo, o sigui, en plan, un detall de l'audioguia que em va encantar és que quan et passen vídeos, l'audioguia automàticament se't connecta en aquell moment del vídeo. Per tant, tu l'escoltes en el teu idioma a l'hora que ho estàs veient. I això és un detall que ho podríem fer tots els museus i no ho fan, i molt guai. Això està molt bé. Jo, a veure, per dir alguna cosa dolent, perquè realment això està molt muntat. Sí, jo estava més ben muntat del que m'esperava. Jo em pensava que seria molt petit i tal, i no. Seria molt mierda i estava molt muntat. I entres a la casa i tal, però és com tot modificat i des de fora la veus i dius, no hi soc. Sí, jo ho posava que ho van haver de reformar perquè com que hi anava tanta gent, pues no estava preparada perquè d'això en sis. I clar, des de fora no es veu perquè és una casa que està amagada, tipus al mig de l'illa de cases, per dir-ho així. A veure, aquí és per dir alguna cosa dolent. O sigui, des de fora, clar, tu veus uns vidres i una cafeteria i tal, i dius, és això, i clar, després entres i ja ho veus. I ara ens hem despertat aviat, perquè ara tenim el tour per als pobles aquests, en plan que hi ha el poble dels Molins, el del formatge, el dels Clops, no sé què, i la nostra guia es diu Patri. Dicen Patri. Hacen un poquito, Hem arribat al primer poble, que és el dels Molins i els Clops, i acabem de veure com feien un esclop. Opinions? Jo vull madera d'aquesta però per fer merdes, sí, per passar l'estona. Ja veieu? Hi ha un neomoliner, fem un neoesclop. En Daniel Augusta que la tallava com mantequilla. Sí, feia, clar, i anava tallant, espectacular. I mireu, de diamants. Això que brilla era un esclop de diamants. Això són divinos, els esclops en taló no els havia vist. Vale. Definitivament aquesta zona és ultra cookie de la pita. I ja està. Jo acabo de fer un sessioneu esclop gegant que fliparíeu, vull dir, m'ho he passat superbé. Molinet. Ovelleta. Senyores i senyors, aquí es poden veure els molins. L'Ernest està fent fotos animals a Zolgois. I és molt guai el poble, però ens deixa molt poca estona en falta. Però bueno, ho superarem. Dius hola amics ara. Hola amics. Sí. Són els nostres amics. Són els nostres amics. I ja està. Clar, no? Fa tot, poder estar més brut. Aquest també és el nostre amic. Como una promesa eres tú, como una mañana de verano, como hablar, si cada parte de mi mente es labios de fresa, sabor de amor, culpa de bella y bestia son. Hem arribat a Edam. És ultra cookie, vull dir, l'altre poble era cookie, aquest també és cookie, pinta que tot el dia serà super cookie. Libre, como el sol cuando amanece, yo soy libre, como el mar. Ha arribat el gran moment, la fàbrica de formatge. Fantàstic, ara els provarem tots. Bueno, hem provat tots els tipus de formatge. Tots no. Jo crec que sí, Tu potser sí, jo no. Però tu... Bueno, però l'Ernest s'ha posat fins a dalt de formatge fumat. Sí, jo m'he repetit molt de formatge fumat. I era el que tenia els talls més grossos. Que flipes. I després també hi havia palitos amb els que podies provar mostasses, que n'hi havia de bones, i cremes tipus de figa, de no sé què, tal, per menjar-te amb el formatge. El de la banda era bo. El de la banda? Sí, era, a mi no era ni formatge, però era bo. Jo no me'l menjaria. O sigui, te'l menges jo un em trosset podria fer petit, un sàndwich. però, en sèrio? No és formatge, ja no era el formatge. Sí, perquè era com menjar la banda. Sí, ambientador. O sigui, agafes la flor i te la menges tot. I no tenia gust raro. I també hi havia maionesa de trufa, que no matava gaire. Però bueno, molt bé, molt bé. I hi havia tipus de cabra, de vaca, d'ovella, de cabra, de vaca, d'ovella, semicurats, molt curats, no sé què, i totes les qualitats i meravellós. Estem a Volendam. Podeu veure. Això total és la part del port, aquí ens donaran temps per dinar. I ja està, explica un acudit. Això demà. Sí, un senyor entra a un bar de pinxos i... Ai. Volendam és molt cookie.
No sé si ho veieu, però hem dinat una mica del menjar típic, que aquí bàsicament és bacallà fregit i calamars fregits i agafar patates també, perquè podem. I bien. Sí. I hem fet postres, bien, també. I hem agafat les tortites típiques d'aquí, que són més petites i no maten, vull dir, és un gofre que realment era millor. Però bueno, mira, si era el típic s'havia de provar i ja està, quin sacrifici. Al partir un beso y una flor y se marchó, y a su barco le llamó Libertad. Que no agradi. No sap més acudits, però jo us ensenyaré que estem a l'últim poble, que és Marken, que és com una illeta que fins fa poc va estar aïllat de la vida, però ara ja li han fet un dique. És molt coqui. El que us deia abans que no hem pogut acabar, que van viure aïllats per culpa d'una tempesta i fins fa menys de 100 anys no van connectar a la terra amb una carretera i tal. I per això encara és tan coqui tot. Y només tinc una cosa més a dir, que és Andresito, ¿qué planeta viene después de Marte? Miércoles, profe. Bueno, senyors, el molí d'Amsterdam és això, està aquí, i és l'únic molí d'Holanda que, com es diu, que fa cervesa. Com va acabar? És que aquestes fotos són brutals. Allí. Hola, perdó, serietat. És l'únic molí que fa cervesa i com que no sabíem quina demanar hem agafat els tastets, cookies, i ja en plan de més suau a més forta i ja està. Qué bonito es el hámster, ¿cómo se llama? Sam, ¿Y dónde lo compraste? en Amsterdam. Us faré un incís, que és, en plan, perquè veieu com de maco és Amsterdam. Estem en un carrer normal, que en plan no hi ha ni canal ni res. Normalíssim, o sigui, no estem ni al centre. Acabem de sortir del Museu de la Marihuana i el Canyamó, com es diu? No sé com es diu, Canyamó en català. Canyamó. Canyamó. No sé, que hi ha com dues parts, hi ha com la part més de la marihuana i després més la part d'aquesta del canyamó, com es digui, en plan, més la planta, usos i tal, i molt bé, molt informatiu, una audioguia molt decent, bé, t'ha agradat? Content, no era tampoc, o sigui, valia 9 euros, que dius, són 9 euros, però és que hi ha museus aquí que costen 15. Sí, no, o més, no, però vull dir, i a veure, tampoc, jo trobo que està bé. Entre una cosa i l'altra tampoc pots dir que era curt. No, vull dir, era llarguet i tal, t'expliquen moltes coses. Ahir al final vam acabar anant a veure un partit al Barça, a un bar, i van acabar 5-2, bien. Ens van perdre els 2 primers gols del Barça, però bueno. I ara hem anat a esmorzar en un... Bueno, sí. Ara hem anat a esmorzar a un lloc que ja vam veure el primer dia i teníem pendent. Unes tortites molt bones, i ja veureu les fotos. I després hem anat al Sex Museum, que és molt creepy, vull dir, no cal anar-hi, la veritat. Som uns divinos i anem amb ferri perquè és gratis. El que anàvem amb el ferro és com una... amb el ferri, és una zona que, o sigui, l'he vist explicat a moltes webs i d'això en si no l'he acabat de pillar, i suposo que hi ha com estudis i tal, perquè la gent hi faci els seus, en plan, ho pilli com estudis d'art o així, jo què sé. Molt raro, que també hi ha restaurants i d'això, i grafitis i així, i bueno, és super tranquil·la la zona aquesta. Van... Hola, res. I per allà, darrere, hi ha com barraques on hi ha els estudis de la gent. Què le dice una morsa a otra morsa? Almorzamos, ok. Definitivament és un lloc tot raro, però bueno, mira, curiós. Hi ha una barca amb uns rems, que no sé si els podeu apreciar, però són molt llargs. Hi ha una exposició, però que està tancada. Qué lástima, pero adiós, nada de esto fue un error. Caminante no hay camino, se hace camino al andar. Senyors i senyors, hem intentat anar a veure un museu, una exhibició gratis que teníem i no ho hem trobat per encendre. Un poc de desastre, però bueno, mira. Ve d'aquí. I per fi l'Ernest ha aconseguit menjar sushi que portava tot. No podia ser, per tant s'havia de fer, era l'últim dinar que teníem de viatge i s'ha fet, ja està. I hem comprat queso, hem comprat tot el formatge que l'havíem comprat, l'hem comprat ara. I ja està, ara estem fent l'última volta per aprofitar, jo sé, l'última hora i mitja per aquí. I ja nos vamos, com ho portes, Ernest? Jo molt malament. Ja nos vamos? Quina hora és? Me cago en Déu. Fatal, estem fatal. Una cosa que ens dona molt la vida de fer, que ho hem fet força, és provar begudes que ja no tenim, tipus
Fanta de raïm, Coca-Cola de llimona, no sé què. Però jo crec que... Coca-Cola transparent. Coca-Cola transparent de llimó. Va ser el Molt primer random. japonès que vam provar, perquè aquí també estan japonès. I ara, o sigui, jo crec que ens estem coronant amb les dos més ràndoms i alhora, ja l'últim dia, és que estem a tope. Fanta de xupa-xup, de maduixa i nata i batut de Twix. És que pot ser meravellós o pot ser una merda, però ahí va. Moment de la valoració. Primer m'ho obert el de xupa-xups. I realment, jo me l'esperava més dolç, però realment té el gust del xupa-xup aquell, no? O sigui, és com veure xupa-xup. Sí. És molt fidedigne Amb gas. al xupa-xup original. I això és com un cacaulat, però tu també li notes el gust de caramel. Sí, són bastant fidedignes. O sigui, és molt Twix, perquè realment el cacaulat, o sigui, no té gust tant a xocolata com el cacaulat, però la xocolata del Twix també és amb llet, vull dir que tampoc és que tingui molt de gust. O sigui que realment, molt ben fets. Mira, hi ha una botiga que es diu Bon Dia. Realment, la ciutat és ultra turística, en plan, hi ha molta gent per ser un diumenge a les 3. Com vam arribar a Oslo un diumenge a les 3, no hi havia, és que una cinquena part en tota la ciutat junta del que hi ha aquí en aquesta plaça. I ja està. No, és que està a tope. A full. Amigues, amics, això s'acaba, ja estem a l'avió, ara ens en anem. La res no vol ni dir adeu perquè està massa trist per dir adeu. Unes paraules. Valoració positiva? No, una puta merda. És que l'odio. Sí o no? Ben organitzat. Sencillito. El millor viatge de la meva vida. Sí? Probablement. Bueno, pues això que molt guai, molt guai. No se m'acudeixen repetidors, ara mateix, què vols que en digui? Ya está. Así que recordate, no te prometí, que vas a decir, es más fuerte, te avisa. Català? Què? Català? Ja, però perquè això està fent castellà. I diràs, fins llavors. Digue-m'ho, i tradueixo en català. Així que recordeu, Així que recordeu, a casa meva no m'estimen, a casa meva no m'estimen, però espero que vosaltres tingueu més sort. espero que vosaltres tingueu més sort. Fins la propera! Fins la propera!